projecte Nous sentits de la bellesa, una de les parts va ser la construcció d'aquestes màscares, on els participants van crear i van practicar fer motricitat fina, perquè estan fetes, com podeu veure, amb diaris, aquestes màscares que ens han permès a alguns actors voluntaris poder fer la peça que heu vist a la inauguració. Aquestes màscares els van fer obrir un món imaginari diferent. Era una cosa que potser molts d'ells ni havien tastat mai, no? El món de la màscara, el món irreal, el món l'imaginari, treballar l'imaginari. També en aquest projecte s'ha fet teatre d'altres menes, com el teatre social, on es posen en situació les persones en situació que potser han viscut o no, i es busquen solucions entre ells, entre tots, i d'aquesta manera s'obre la ment, es busquen noves idees, troben noves maneres de fer, noves maneres de pensar. Una de les altres parts és el moviment, la dansa, perquè tot té relació, on els residents troben vincles diferents entre ells, potser contacten o potser tenen converses que mai havien tingut, i això fa que es creïn nous llaços i noves maneres de fer i de pensar. També és un dels beneficis que té el teatre, o una de les grans dimensions del teatre, és que no té límits, que no té obstacles, perquè tothom pot tenir imaginació, tothom pot fer més o menys, en més o menor nivell, tot, no? Vull dir, és igual si jo no puc moure molt el braç, que d'alguna manera el puc moure o d'alguna manera puc participar d'una altra manera, parlant, cantant, donant idees, creant, i és la riquesa del teatre, que és integrar tothom.